A la canal de la Ximeneia ja a punt d'assolir el cim del Canigó. Monsieur Cousteau. Ah, monsieur, qu'est-ce que c'est en vidéo? En vidéo, monsieur Cousteau. Nous sommes ici à la cime de Canigó et... Regardez. Regardez là-bas. C'est très très joli. Ara anem a enfocar la gent que està pujant per aquí. Mira la gent com puja, amb una cara de satisfacció. Aquí tenim el Lluís, que va amb un motxilot, ah no, sí? Sí, sí. Que va aquí amb un motxilot de l'hòstia. Un motxilot que portes, Lluís? Porta un parapente per baixar després. Por ici, por là, là va. Aquí la resta del grup. La Maia, que també va pujant.